medicalitzat i en principi perquè les dones puguin estar en aquest entorn. Sí, m'agradaria sí. Ara, no? Ara expliqueu, no? A l'hospital? No hem amagat la crisi, no? Ni li hem presentat batalla amb tots els nostres arguments, no? Això sí, sense perdre de vista ni un minut que el nostre principal objectiu, l'objectiu del govern és treballar per millorar la vida de les persones amb les polítiques socials i la crisi no ens ha fet distraure de la nostra prioritat. I per això més d'un de cada 4 euros el dediquem a salut, perquè el benestar dels ciutadans ens preocupa. Per això obrim un nou equipament d'atenció primària aquests darrers 2 anys, un nou equipament cada 2 setmanes. El 99% de la població ja té un CAP a menys de 10 minuts a casa. Construïm 2 nous centres sociosanitaris a l'any, cada cop som més ràpids a l'hora també de tractar els pacients amb ictus o amb infart, i per això també hem posat els recursos necessaris per fer possible l'ampliació d'aquest hospital. Estem executant unes inversions de 200 milions d'euros, que l'exemple més clar és el d'avui. Aquesta necessitat també de l'hospital del segle XXI. Quan es va crear Parc Taulí pensàvem en llits d'hospitalització, que hem de continuar pensant. No dic que no ens en faltin i ho anirem fent. Però avui el que hem inaugurat són 15.000 metres quadrats, fonamentalment de l'àrea materno-infantil, importantíssima, i que a més ha vist el president, un element importantíssim. Substantiu del nostre projecte, ciència i humanisme.